com es pot anunciar l'Evangeli a la generació post-millennial. Aquest és un dels reptes actuals de l'Església i que preocupa el Papa Francesc. Per aquest motiu, se celebrarà l'any vinent un sínode de bisbes dedicat a l'acompanyament dels joves. La delegació de joventut de l'Arquebisbat de Barcelona ha escalfat motors un any abans del gran esdeveniment amb una jornada diocesana de preparació del sínode, que ha comptat amb les reflexions del bisbe Antoni Badell i una taula rodona de diversos experts en acompanyament dels joves en la fe. El bisbe auxiliar ha explicat que el motiu del sínode és la voluntat del Sant Pare de concretar més detalladament l'anunci de l'Evangeli a aquells que estan allunyats de l'Església. I d'aquesta manera, un episodi que cal aturar-se en la conversió pastoral és l'acompanyament als joves. Per tant, fixeu-vos que el Papa du en el cor els joves i se planteja i veu clarament que els joves estan a una perifèria existencial i que, per tant, és molt interessant acostar-se a ells per escoltar-los i per anunciar-los l'Evangeli. I el que vol és que realment l'Església s'interrogui sobre la pastoral en joves i sobre el disseminament interprofessional, és a dir, quins canvis hem de fer a l'Església, quina ha de ser la conversió pastoral concreta dins la pastoral en joves, dins aquest camp, per poder anunciar l'Evangeli a tots els joves. L'important de Xina no simplement seran els dies que estaran els bisbes allà a Roma amb el Papa, sinó que és tot el treball que anem fent com a Església des de tot el món. A la jornada també s'ha presentat els resultats de les enquestes on joves responsables de pastoral o preveres, entre d'altres, han opinat sobre la situació actual dels joves en l'Església. El resum de les enquestes destaca que els joves demanen ser més escoltats i poder trobar altres joves amb les mateixes inquietuds, posant d'exemple les Jornades Mundials de Joventut, on allà poden compartir i reafirmar la seva fe.